Per fi he aconseguit l'ascens. Ara em trasllado al despatx nou i a les 12 el meu cap em presentarà al director general. On deu ser el carretó que fem servir per transportar objectes pesats? A l'altra punta de l'edifici? Està molt lluny. Si el vaig a buscar, perdré molt de temps. Ho faré sense carretó. No m'ho puc creure! Són 12:15! Aquest ritme no acabaré a temps per la presentació de les 12! Si carrego dues caixes alhora, trigaré la meitat de temps. No pesen tant.